Hola, sóc Química i aquesta és la meva màquina del temps. Anem de viatge! Ara estem a la prehistòria i aquí tenim a un Homo erectus. Ells van ser els primers en utilitzar la química i van descobrir el foc. Oh! Seguim el viatge! Ara som a l'antiga Grècia. De què està composada la matèria? Això és el que es van preguntar els grecs. Demòcrit pensava que hi havia unes partícules que no es podien dividir més i les va anomenar àtoms, que són els que coneixem en la taula periòdica. Però no van ser ells els que van descobrir-la, sinó que va ser Dmitri Mendeléiev. Seguim el viatge! Ara estem a l'Índia britànica. Els soldats britànics desplaçats a l'Índia van començar a combinar la tònica amb la ginebra per poder millorar el gust de la tònica, que servia per guarir la malària. Ja estem a l'actualitat. Ara podem preguntar a qualsevol persona sobre el que ens han explicat els nostres amics del passat, que segur que ho saben respondre, com per exemple ella. Saps alguna cosa sobre el foc? Sí, el foc és una reacció química d'oxidació violenta d'una matèria combustible. La reacció és exotèrmica i desprèn diversos productes de la reacció, com ara diòxid de carboni i aigua. Aquesta reacció també desprèn energia en forma de llum i calor, formant la flama. Saps alguna cosa sobre els àtoms i l'antiga Grècia? Sí, i el que no van arribar a dir els grecs de l'antiga Grècia és que els àtoms estan composats per unitats més petites, anomenades protons i neutrons, que es troben al nucli, i electrons, que es troben a les òrbites. Saps alguna cosa sobre els gintònics? Sí, és una beguda alcohòlica que és una mescla homogènia, és a dir, una solució, i està formada per dos components. La ginebra, que està formada per etanol destil·lat, ginebra i aigua, i la tònica, que està formada per aigua, gas carbònic i quinina, que les propietats de la qual es fan servir per combatre la malària. Allà hi havia química I aquí hi ha química!